Buscar un treball. Bon dia, com et dius? Em dic Maria i busco treball de cuidadora. A quins dies vols treballar? Vol treballar al cap de setmana. Quin horari vols? Vol començar a les 9 del matí i plegar a les 5 de la tarda. Si tens el currículum, m'ho deixes i ens trucarem quan trobarem un treball per tu. Vale, moltes gràcies. Adeu. Adeu. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu deixar un like i subscriure-vos al canal. Gràcies per la vostra atenció. Adeu.